Bon dia. A l'espera de canvis importants per a la setmana que ve, encara tenim 3 dies per davant d'horatge estable, assolellat i amb temperatures altes. Avui tenim pas de núvols, demà també, però amb vents de ponent, i diumenge començarà a refrescar l'ambient, però no serà fins dilluns quan puguem parlar de precipitacions. De l'horatge de les últimes hores, destacar que els núvols són primers, alts, apenes deixen alguna precipitació al centre de la península, i així arriben deixant el cel enterenyat núvols alts que van deixar ahir una posta de sol ben bonica i també este matí l'albada. Tenim núvols més compactes en punts de l'interior, però són núvols que apenes podien deixar algun ruixat de caràcter dèbil en punts del nord o en punts de l'interior. La presència de núvols, el vent de ponent, ha fet que les temperatures tornaran a disparar-se, tornaran a quedar molt altes. Les temperatures més baixes, al voltant de 9 graus que hem tingut a la Plana d'Utiel Requena, o també a les valls del Vinalopó, a Villena, al Pinós. D'ahí passem ja a temperatures de 10, 12, 13 o 14 graus en punts del nord, a les comarques més centrals i també en algun punt de l'interior. Conforme es desplacem cap a la costa, les temperatures cada volta més altes, destacant aquests 20 graus de Cullera o de Gandia com a temperatures més altes. A les capitals, les mínimes han sigut de 18 graus a Castelló, de 9 a València i també de 9 a la ciutat d'Alacant. I a les comarques més centrals trobem temperatures al voltant d'aixòs 15 graus de l'Alcora, més a l'interior de València, el 16 de Xelva, 15 graus en tingut a Xàtiva o 14 al Coll. I demà dissabte serà un dia molt paregut al d'avui. Tindrem pas de núvols pràcticament des de primera hora de matí. Potser tinguem més sol a les comarques centrals i en punts de la costa, amb vents de lleveix, de ponent o de mestral al nord, i temperatures sense massa canvis. Això vol dir que les temperatures nocturnes tornaran a mantindre's altes. I de cara a la vesprada podrien començar a baixar les temperatures en zones del nord, en punts de l'interior, on el cel quedarà més ennuvolat, més cobert, i sense massa canvis a les comarques centrals i en punts de la costa, on encara al centre del dia cal esperar que els termòmetres puguin arribar a marcar els 27, 28 o fins i tot els 29 graus. En punts del nord i de l'interior, temperatures lleugerament més baixes, fins i tot per davall dels 20 graus, però en conjunt temperatures que encara podien qualificar de primaverals. Diumenge començarà a canviar la situació meteorològica, amb vents de mestral, portarà un ambient més fred pràcticament a tota la Comunitat Valenciana, però especialment a les zones del nord i de l'interior, on podem tindre algun ruixat, coses molt puntuals de caràcter dèbil, i diumenge serà un dia ja de poder concretar el que passarà a l'inici de la pròxima setmana, perquè sembla que dilluns anirà afiançant-se el vent de llevant, que deixarà precipitacions, el cel ja més ennuvolat a partir de migdia i de cara a la vesprada en punts de la costa. Algunes d'aquestes precipitacions abans d'acabar el dia ja podrien ser moderades, el cel més lliure de núvols, o fins i tot amb algunes clarianes a les zones del nord i de l'interior, temperatures dilluns, un ambient ben fred, i sembla que dimarts l'ambient continuarà sent ben fred, inestable, amb precipitacions prou generals i precipitacions que ja podrien ser localment persistents, moderades i fins i tot donant algun problemeta dimarts a les zones de litoral i prelitoral. A l'espera de confirmar aquests possibles canvis, aquestes possibles precipitacions generals, encara tenim per davant un cap de setmana de sol, ponent i temperatures suaus.